Okay. Bueno, mira acá ahí. Ja li dono a la senyora, no? Sí, ella. It's only for the school. On the school for... We went to school before going there. The far away. It's very far, the school? 1 hour, 30 minutes. 1 hour, 30 minutes. Yeah, walking from. Bon dia, ja tornem a ser a la ruta un altre dia més. Hem tingut una nit molt bonica, però una mica freda, perquè aquí la temperatura ens està arribant als 7 graus. What? Des que estem a Zàmbia. Llavors, estic pensant que m'aniré a comprar un pijama, perquè la veritat, passem una mica de fred. Llavors, ara anirem a una ciutat que es diu Kaoma i compraré un pijamín per mi, perquè jo mai a la vida dormo en pijama, mai. Ja sigui 31 de desembre, ja sigui 31 de juliol. És igual. Hi ha un camió aturat. A veure si podem passar. Ah, però està... Sí, és allò que està. Volem visitar un orfenat de ximpanzés que està al nord del país, ja tocant amb la frontera amb República Democràtica del Congo. Morning! Morning. Zàmbia. Ho tornarem a repetir tantes vegades com faci falta. Ens està enamorant. No teníem cap mena d'expectativa ni objectiu. L'únic objectiu que teníem era anar a veure un parc nacional que es diu Sud Luangwa. La gràcia que té és que es pot visitar de nit. Però a part d'això no teníem pràcticament res. Estem improvisant, com fem sempre, però aquesta vegada encara més. Bueno, és que ens està agradant molt, perquè estem trobant aquella Àfrica de gent humil, però molt amable, Molt treballadors. amb uns poblets molt monos, de veritat. La gent et fa un somriure, no sé si és que no estan acostumats al turisme, o no sé, Una expressivitat. i a més, no et demana ningú. Sí, feia molt de temps, bueno, a tota l'Àfrica, de fet, et demana tothom. Ho han normalitzat. I tant per necessitat com per... Per apropar-se a tu o que sigui, sí. et demanen. Des del tio que està de seguretat fins a... És que tothom, absolutament tothom et demanen que els hi donis alguna cosa. I aquí, en canvi... Aquí res. Fins i tot el village que vam parar ahir... Mare mia. Fins i tot el village que vam parar ahir, vam parar i els hi vam donar unes llibretes i uns llapisos i encara... Per què ens ho doneu? Sí. I nosaltres, però home, per un detall, no? Ja que hem fet aquí unes... Hem vingut a visitar-vos. vingut a visitar-vos i això, doncs un detallet. Nosaltres ja no donem diners, intentem no donar cap cosa que no els hi faci un servei realment important. No, però és que l'important és que ells no ens van demanar res, excepte una cosa. Ens van demanar que a veure si podíem anar a parlar amb algú perquè els hi poséssim una escola per la comunitat. Eren 3 llacs, que ara estan secs, hi ha una mica d'aigua, però en cas Sí, de res. bueno, són les terres que utilitzen ells de conreu. Ah, exacte, que utilitzen de terres de conreu, però són terres humides, són terres humedales, no sé com se li diu. Aiguamolls? Aiguamolls, uns aiguamolls, exacte. L'escola més propera que tenen han de caminar 1 hora i mitja. Llavors els nens només poden anar els nens que ja són una mica més grans i evidentment no hi van cada dia. Aquestes coses que veieu per aquí per la carretera són fardos de... com es diu això, Noé? De carbó, De carbó. però que el fan ells, no és carbó extret de la mina. Sinó ells el que fan és processen la fusta per fer un carbó natural, perdó. I també ens està agradant molt que aquí els pobles, perquè els poblets són tradicionals tots, amb els sostres de palla, però és que si no són així,
són amb una xapa ben feta, no com a altres països que hem vist, on hi ha una xapa ronyosa aguantat amb pedres. Aquí no, aquí ho tenen ben posadet. Molt macos. Ens està agradant moltíssim. Ens està encantant, ja sé que ho hem dit 30 Sí. vegades, paisatge, gent... Sí. Aquí les dones porten els nens diferent. Hey, No el porten lligat així com una ronyonera, diguéssim. Aquí els porten amb bandolera i llavors se'ls poden tirar endavant i endarrere però sota l'aixella. És diferent la forma d'agafar-los. sí, És curiós. no té res a veure i nosaltres pensem que és molt més interessant perquè el nen lligat al darrere tu no tens cap mena de control de lo que passa i de fet ens han explicat que hi ha molts accidents. Penseu que elles treballen amb el nen penjant. Llavors, Sí, és molt perillós perquè l'apreten, Els apreten tant que clar, no poden respirar, llavors no. el coll els hi va amunt i avall. Són nens que són molt petits alguns. No totes les carreteres de Zàmbia són bones. Estem arribant a una ciutat que es diu Kaoma i la carretera és un drama. A veure, el desgavell, Aviam. de gent... Vigila que ve un cotxe de cara. Bueno, un cotxe. Jo crec que venen tots. Vale, no a l'estació. A veure com és Kaoma. Una altra cosa curiosa d'aquí de Zàmbia són totes aquestes guixetes que són d'Airtel, perquè aquí hi ha Airtel, com teníem nosaltres fa, què, 20 anys. Sí. Jo el primer mòbil que em vaig tenir me'l vaig comprar a Airtel. Són un munt de guixetes Sí. seguides. Perquè ells al mòbil tenen els diners. Llavors tenen Airtel Money o MTN Money. Oh, que mono. Llavors paguen a través del mòbil, que això és una cosa que ens ha sobtat a quasi tota l'Àfrica, això, A quasi tota l'Àfrica es pot pagar a través del mòbil. L'avinguda. Moltes bicicletes. Sí.
us veig bastant bé. Cap a l'orfenat aquest de ximpanzés, que encara estem a 300 quilòmetres més. No, 200, sí, 200... Sí. 250, sí. Pel mig hem vist que hi ha un lloc que hi ha unes cascadinyes, no tenim cap expectativa de res, però bueno, hem vist qui són i com que ens venen de camí, doncs igual hi passem. I estarem molt a propet de la República Democràtica del Congo. I us volem explicar que avui hem dormit en un hotel, hem dormit en un llit. Que semblava bo. Semblava bo i era un autèntic xurro, perquè era d'aquells que s'esfonsen i no pots sortir. Però bueno, la veritat és que almenys no hem tingut fred. Exacte, una mica nets. Nosaltres vam venir amb una funda nòrdica d'aquestes fines. És d'aquestes que es divideixen en dos. Necessitem el següent. Aquesta es queda curta. Necessitem El següent nivell, perquè a la nit fa fred. Clar, per què ens hem quedat a dormir al llit? Perquè eren 300 a acampar i 400 una habitació amb l'esmorzar inclòs. Llavors vam dir, hòstia, doncs aprofitem-ho. I què ha passat? Que a l'esmorzar ens van dir de 7 a 9. Hem anat a les 7 i 10. Aquí no hi havia ningú. Hem anat a preguntar, no, sí, ara ve el xef. Ara ve el xef, que estava dormint. Érem 5 persones. 6. Érem 6 persones. Sí. El tio ha arribat i ha estat una hora clavada, una hora de rellotge, en fer-nos una truita a cadascun i ja està. Perquè el cafè simplement era aigua calenta, que la calenten amb un calentador d'aigua. I les torrades eren la bossa de la pa i posades damunt del plat. O sigui, Pa de motllo sense torrar ni res. I una truita a la francesa normal. No era ni d'aquelles amb cebeta i... La meva sí. La meva tenia tomàquet i ceba. Bueno, doncs la meva no tenia res. Ha posat un ketchup al damunt que destrossava el gust de tot. He intentat treure'l, però bueno, he fet un desastre. Bé, res. Llavors, què us volem explicar de Zàmbia? Que Zàmbia és un país que té un president des de l'any 2020, que és el tio més ric del país. I el segon, que té més ramats de bestiar. Més caps de bestiar. És un dels països més pobres del món, on el 86% de la població està per sota del llindar de la pobresa. Ja us ho hem dit moltes vegades, aquí ser pobre significa que només tenen per menjar. Llavors, diuen el menjar, mengen els 4 productes que conreen o que són molt baratos. Llavors, què significa? És que tenen molts problemes per tenir una sanitat adequada, una higiene adequada. No tenen cap
Quan tenen un problema mèdic, doncs clar. I aquí la mitjana d'edat està per sota dels 40 anys. O sigui, nosaltres ja seríem pell des de fa dies. Que per lo que he llegit, l'esperança de vida és molt baixa. Molt baixa. Que també deuen tenir molts problemes amb nens petits. Bueno, la mortalitat infantil, Sí. no sé si es diu enlloc, però aquí està a l'ordre del dia. Sí. Però també hem de dir... Els veus a tots fent coses. Uns fan destrals, els altres fan tamborets, els que no fan escombres, els que no porten el cartó amunt i avall... Sí. Bueno, estan com ocupats. Molt bé, anem a veure les cascades. Una vegada més ens enfrontem a la incertesa total i absoluta, perquè anem a veure unes cascadinyes Uns salts d'aigua que no en parla ningú. i no sabem si són grans, si són petites, si són mitjanes, si són un trunyo o què són. Però com que tampoc hi ha moltes coses a fer en aquesta zona, hem decidit que ho anàvem a veure. La dona de l'entrada ens ha dit: vinga, heu de pagar, si sou zambians, 5 kwanches, i si sou de fora de Zàmbia, 250 kwanches, cada un. Llavors he dit, home, a veure, això no pot ser. Llavors he començat a fer trucades i al final ho hem deixat amb 100 kwanches per persona, que són 3 euros, que ja ens sembla una mica car, ja us ho he de dir. Jo crec que no anem bé, Crec que és per l'altre camí. Jo crec que és per l'altre camí, també. Vinga, doncs. Els hem preguntat per 2 o 3 cascades més que surten al Google i no sabia ni què era. No tenien ni idea, només coneixien aquesta. Nosaltres ho hem mirat al Google, hem vist que hi havia aquestes cascades, i dic, bueno, pues venga. A veure, avui ens hem posat els crocs, xavals. Sí, ja veurem. Què passa? Que quan vas a veure les cascades sempre tenim el problema que ens mullem els peus. Què en penses, Noé? Bueno, són boniques, per almenys estan bé. El tenen tot una mica destartalat, però el lloc és xulo. Bueno. I això, amics, són les catarates Mutanga. Aquí les teniu. Estem arribant a l'orfenat de ximpanzés. Són les 5 de la tarda. En teoria hi ha un lloc per dormir a dins de l'orfenat, però clar, també diuen que tancaven a les 3. Llavors, no sabem què trobarem i com ho haurem de fer. Ja ho veurem. Em fa por tocar del cul. No veig per on estic passant, Joder. Molt bé. Vaya tobogan.